La llengua catalana apareix al segle VIII, moment en què hi ha una consciència de que es parla una llengua diferent a la llatina. En canvi, les primeres evidències de català escrit no les trobem fins segles després. L'aparició de la literatura als Països Catalans és un fet vinculat a unes necessitats socials. Així, mentre que durant el segle VII les capes cultes de la societat feudal catalana produeixen i consumeixen una literatura en llatí i una poesia lírica en provençal, cap a la segona meitat del segle VIII l'aparició d'una nova classe social, la burgesia, obliga a un replantejament de les formes lingüístiques i culturals. La necessitat d'utilitzar una llengua intel·ligible per tots, i no solament per una minoria. I és en el camp de la prosa, destinada a un públic més ampli i sovint amb un sentit utilitari, on aquest fet es fa més evident. En la poesia, l'oposició entre llengua parlada, el català, i llengua literària, el provençal, va durar molt més. Així, la poesia medieval es va fer en provençal fins al segle XV, quan Ausiàs March, amb gran destresa, va fer servir el català en la seva obra poètica. Llull va ser un escriptor, filòsof, místic, teòleg, professor i missioner mallorquí del segle XIII. És conegut per la seva extensa obra escrita, redactada en català, occità, llatí i àrab. És considerat el primer autor a fer servir una llengua vulgar per fer arribar millor a la gent els coneixements filosòfics, teòlegs i místics. Ramon Llull utilitzà a les seves obres quatre llengües amb una finalitat instrumental: català per arribar al seu poble, el llatí per convèncer els intel·lectuals, l'àrab per arribar als infidels i el provençal a la seva joventut per fer poesia trobadoresca. Ausiàs March va ser un poeta i cavaller medieval valencià, originari d'una família de la petita noblesa amb aficions poètiques. Va ser un dels poetes més importants del segle d'or valencià. La seva poesia, en llengua catalana, tingué una repercussió notable en la lírica castellana del segle XVI i XVIII. La poesia d'Ausiàs March es mostra d'una banda culta i d'altra banda destaca sobretot per l'utilització del lèxic i la sintaxi populars. Joanot Martorell fou un escriptor medieval valencià, conegut per haver escrit Tirant-lo Blanc, la seva obra més coneguda i considerada la primera novel·la moderna d'Europa. Tirant-lo Blanc és una novel·la cavalleresca. Aquesta obra narra les aventures de Tirant, que marxa a Anglaterra per ser anomenat cavaller. Posteriorment, les seves batalles tenen lloc al territori mediterrani contra els infidels. Al final de l'obra, es retroben Carmesina i es casen, però més tard Tirant mor, i Carmesina també. La catedral de la Santa Creu i Santa Eulàlia actualment és coneguda com a Catedral de Barcelona. L'edifici actual substitueix una anterior església d'estil romànic. La construcció actual, gòtica, es va iniciar l'any 1298, però no va ser finalitzada fins a principis del segle XX. A la cripta, sota l'altar major, hi ha enterrada Santa Eulàlia, que era la primera patrona de la ciutat de Barcelona. El passeig del Born actualment és un carrer amb molta activitat nocturna, però antigament era el lloc on es disputaven els torneigs de cavallers, en els que, pujats als seus cavalls, havien de fer caure l'adversari per guanyar el duel.